Any de novetats per a la cavalcada dels Reis Mags a Olot, amb Albert Borrell com a nou director de la Junta dels Catòlics, rellevant Anna Roca i Aniol Cellabona i Marià Clavell, que succeeixen Andreu Oliveres al capdavant de l'organització de l'acte, la desfilada d'aquest any comptarà amb destacades novetats. D'una banda, els Tres Reis estrenaran carrossa i trons, que tornaran a situar-se al firal. També recuperarà la carrossa del carter, a més de dotar de més protagonisme alguns personatges, com les princeses, que estaran al costat dels Reis en tot moment. I bé, una també poder de les novetats que acompanya aquestes renovacions era la voluntat que teníem de que les princeses, aquests personatges que acompanyen les majestats dels Reis, prenguessin un paper molt més actiu del que tenen fins ara. Aquest any també s'afinarà el nou sistema d'entrega de cartes durant el campament reial, situat a la plaça Clarà durant els dies 2, 3 i 4 de gener. Enguany s'escurçarà la durada dels torns i s'intentarà afegir gent que no ha pogut adquirir entrades sempre i quan es pugui absorbir, per tal de deixar el mínim de gent possible, sense opcions d'entregar, la seva carta als patges. A més, a diferència de l'any passat, que aquestes entrades anaven d'hora en hora, o sigui, hi havia un tiquet per una entrada de 6 a 7, una per de 7 a 8, una per de 8 a 9 i una per de 9 a 10, doncs aquest any aniran en torns de mitja hora, de manera que podrem controlar més bé l'accés de la gent així en torns més repartits. En total passaran cada hora entre unes 400 i unes 500 persones, el que suposa unes 2.000 per dia. L'arribada dels Reis a Olot la fan possible uns 300 voluntaris en un acte més de 70 anys d'història. La cavalcada sortirà a 6:45 de l'Escola Pia, passarà pel carrer Mulleres i encaminarà el Serra Ginesta fins a arribar al firal. Des de l'organització es demana precaució.